Colócate por allí, si no lo surtirás. ¿Puedo surtir? ¡Ay! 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 Thank you.
你咋办？那他怎么办？喂，喵！来，我们收吧。We'll be right back.
Dominicana, Centroamérica, el Caribe, América del Sur, Brasil. A tothom que estigui escoltant, als descoberts i emmascarats, i a tothom que estigui guaitant. Gràcies per ser-hi aquí, tots els molestos malestars. I en plural ho dic, sí, sí, són molts els mals de molts caps. El món està molt podrit, hem de posar-hi remei. L'esperança hem de nodrir abans que ens costi la pell. Molts necessitem diners per anar a treballar. Quina contradicció, no? Que haurem d'anar a robar? Assetjats per bancs i caixes. No els tenim. Fins que no t'obri, tothom reclamant uns diners. Sangoneres! Escanyapobres! Fort respirem la primera setmaneta d'un mes llarg que s'allarga. Etern es fa, mentre et bull la sang. Es veu negre nostre futur. Cap! Curt o poc temps de treball. Llargues les llistes d'atur. Molt temps per desesperar.
ridícules pensions i just per la llum pagar. La resta per comissions dels càrrecs. Això és robar. Molt roben per totes bandes, amb retallades de sous, eliminant pagues extres. Però és que tenen uns ous. Sí, ous. Almenys semblen homes que lleis van fent i desfent. Els que manen por cojones, destruint tota mena de progrés. Potser hi haurà dones entremig del xuclamelis, amb pensament de mascle, cos i ànima de dineris. Dones? De fred i pur metall, sense escrúpols ni sentiment, que fugen a l'amagatall d'un enganyós vot secret. Si hi ha diners per tothom, però pels quatre xorissos anem amb l'aigua al coll, però ells se hacen más ricos. Cada vegada més rics, cada vegada més pobres, i es tornarà a sentir el crit Universitat Utopia del Poble. Mos prenen, mos roben per donar-ne als altres, els qui aparenten pobres estan millor que nosaltres. Beques per qui no li calen, ajudes als qui en tenen, subvencions desbaratades, premis als qui millors venen. Però si a cada vegada perdem més i més d'un llençol, quan som a la recomptada, perdem fins a l'estenedor. Què? Però què? Què me'n dieu de nosaltres els catalans? Mos retallen nostra veu i controlen tots els mitjans. No volen que mos expressem. Frontals i continus atacs. No volen que mos entenguem. Atacs clandestins i amagats. I vosaltres, els valencians? Tele, ràdio clausurades, tornant a temps dels ancians. Quines veus més malaurades. Mallorquins! Què? Què vosaltres? Volen atacar-vos i per l'escola i l'ensenyament? Lo mallorquí que no ens toquin! I als polítics catalans diré, sense deixar-me ningú, on viviu, ciutadans? No podeu abandonar-me. Ni a ningú podeu abandonar. Ni als qui me'l cobren rabien, ni qui ho fa sense cobrar, ni tampoc al voluntariat. Catalunya és canyada. Escanyats tots els catalans. Si la gent està emprenyada, no vos renteu pas les mans. Si un xiquet demana classe de parlar en castellà, han d'obligar tots els altres a no parlar en català. La minoria ha de guanyar. Ha de fer por la minoria. La majoria ha de callar. S'ha de resignar la majoria. Estem ben apanyats. Activem-nos d'una vegada. Potser demà serà ben tard. Plantem-nos-hi ja cara. És que mos tenen enveja del sol que ens pot fer aquí o de la pluja que regalimeja i ho vol controlar Madrid. Catalanes, catalans, sempre hem rebut i aguantat. Ara és el moment de dir prou, amb molta força i dignitat, dient adeu a pell de bou. En som molts i fou molt llarga la gran via catalana. I més en som encara els que van quedar-se a casa. No, no enmudim, escalfem-nos, cridem amb tots nostres sentits. Ja n'hi ha prou, revoltem-nos i pensem amb nostres fills.
No estem lligats encara, ni de boca, ni peus, ni mans. Encara que poc ens fa falta, si permetem ser lligats. No tirem les tovalloles, mai! No deixem mai de lluitar, mai! No, no estem pas a soles, siguem valents en veritat. No ens acovardim, no, no. Sumem, no es plantem cara, no defallim pas, no, no. No ho tenim perdut encara. Hem de canviar, despertem. Vinga, vinga, espavilem. Tots i totes ens preparem. Au, va, reaccionem. Que no ens facin callar. Nosaltres volem decidir i el nostre futur dominar. Amb crit valent direm sí. Jo com a representant de nostra tradició, el dia 9 de novembre no faré pas traïció. Em presentaré a votar. Votaré més que mai ben alt, perquè el nostre sí, sí, sigui ben triomfant. Visca Catalunya!